Els patinets elèctrics han passat a ser un dels mitjans de transport més utilitzats a la ciutat en molts punts de Catalunya. En el cas d'Olot, a finals del 2021 es va aprovar la modificació de l'ordenança municipal de circulació que prohibia una sèrie de mesures a l'ús del patinet elèctric. Aquest dimecres, Junts ha anunciat que si repeteix mandat a l'Ajuntament, prohibirà que les persones puguin circular en patinet elèctric pel centre de la ciutat. Una mesura que arriba després de que, segons el partit encapçalat per Pep Berga, usuaris de patinets elèctrics han posat en risc a més d'una persona al centre de la ciutat. El candidat de Junts a Olot a les eleccions municipals del 28 de maig remarca que és una mesura prioritària per la seguretat dels vianants. Que el civisme de moltes de les persones que utilitzen aquest tipus de vehicles no és el que correspon. Han posat moltes persones en situació de risc. Només l'any passat la policia municipal va haver de posar més de 130 multes per ús indegut del patinet i pensem que una bona mesura és restringir-lo en les hores en què el trànsit està tancat en el centre ciutat, doncs restringir l'ús d'aquest vehicle en els centres. En el darrer any, a Olot, la policia municipal ha fet campanyes d'informació i ha posat 130 multes a usuaris de patinets elèctrics. Des de Junts expliquen que en els darrers mesos hi ha hagut molts casos pel centre de la ciutat on els usuaris dels patinets van a gran velocitat i no respecten els vianants. Al centre de la ciutat entenem tots aquells carrers que queden regulats amb l'horari comercial. Sabem que hi ha unes pilones que estan amb el llum vermell o estan amb el llum verd a les hores que es pot accedir i a les que no es pot accedir. Per tant, quan estigui en llum vermell, les pilones d'entrades doncs, a la part del nucli antic, però no només és nucli antic, sinó també el carrer de Sant Rafel, tota la zona del Firelec, doncs, quan ens trobem els llums vermells, els patinets no podran entrar en el centre. Junts per Olot optarà el seu segon mandat al capdavant de l'Ajuntament d'Olot després de ser el partit més votat a les eleccions del 2019, on va obtenir majoria absoluta.